Jo vaig començar, diguéssim, el tema cooperatiu hi ha dos nivells. El nivell pràctic, a partir de que em van despedir d'una empresa on treballava, perquè no volia fer hores extres i el gerent volia que fes hores extres i sempre estàvem gat i gos i jo tenia els meus principis i no volia fer. I un dia va passar un fet que no li va agradar perquè havia deixat de fer una cosa d'això fora de les hores meves de treball i que jo no tenia cap obligació de fer-ho, però li va saber malament i em va fotre al carrer. A partir d'aquí, els companys de la mateixa empresa que treballaven, que era el sector nàutic, es van solidaritzar amb mi i d'aquí va sortir la idea de que muntàvem una empresa nosaltres. Això tenia jo 19 anys. Això va ser el 69, 70. Van començar nosaltres que la meva feina d'això era mecànic. A pesar d'aquí estava fent com a cap de recepció de l'empresa aquesta que es deia Nautisport i jo en aquell moment em van ascendir a dintre l'empresa de fer de cap de recepció de la nàutica i del tema de cotxes. En aquell moment també teníem la Morris, la casa aquesta que jo treballava tenia la Morris. Jo vaig entrar d'aprenent als 15 anys, vull dir com a mecànic, i vaig fer el procés de mecànic de nàutica. Però vaig anar evolucionant i aquí, quan em van fer fora, llavors vam muntar això que va ser el camp nàutic. Vam muntar una empresa amb condicions primàries absolutes, perquè no teníem ni un duro, però teníem la idea i la voluntat i no ens agradava l'ambient que ens havien generat l'empresa, perquè aquesta empresa va créixer, es va fer gran, es va capitalitzar i van vindre accionistes de fora i llavors es va fer gran i vam començar amb unes exigències i amb unes coses que no ens agradaven. I aquí va vindre la part solidària que vam muntar això. I llavors vam començar amb el tema nàutic. Vam anar buscant altres camins i vam tocar moltes coses. Vull dir, de la nàutica vam passar a fer també tema agrícola. Per això ens dèiem Tiplai, perquè venia de la traducció de tierra i playa. D'aquí també vam passar a tindre botigues d'esport. Vam tindre diversos punts de botigues aquí a Vilanova i a Segur de Calafell. Abarcàvem tot el que era la zona aquesta des de Sitges fins pràcticament a Camarruga. Fèiem els serveis de platja, dels clubs nàutics, els diumenges. Vam anar muntant tota una estructura fins que vam arribar inclús a ser 35 persones treballant. Un dels principis que vam tindre és que nosaltres érem solidaris amb els moviments, amb tots, però el tema cooperatiu tenia la seva personalitat, perquè a més ningú acollia tampoc el tema cooperatiu. Els sindicats no volien saber res de cooperativisme en aquell moment, perquè era una altra lluita, diguéssim, de classe, d'això, i nosaltres en aquell moment vull dir que vam pràcticament fent les nostres regles de joc, on participàvem en política, perquè a conseqüència de tot això després jo vaig participar en política i vaig estar, diguéssim, afiliat, mai he estat afiliat a sindicats des del punt de vista, i crec amb els sindicats, però jo crec que vull dir que són dos punts de vista diferents, a pesar de que en molts temes poden ser solidaris. En aquell moment aquí hi havia un cert moviment. Jo soc de l'escola, i abans que era des del punt de vista pràctic, muntar a partir del despido, però també hi ha una part teòrica, que és jo era, diguéssim, un conegut i coneixia, diguéssim, el Joan Raventós. Ell havia fet la tesis doctoral sobre el tema cooperativisme, havia especialitzat amb això, ell era abogat i havia començat en aquell moment a treballar aquí a Vilanova, que es havia creat l'Escola Cossetània. I l'Escola Cossetània, les bases fonamentals de l'estudi dels estatuts d'una escola mixta entre pares i mestres, en definitiva, consum d'ensenyament i treball associat, que eren els professors, diguéssim, l'havia treballat el Joan Raventós. I jo, a partir d'aquí, vaig néixer. En aquell moment també hi havia aquí una empresa que es va muntar, que va vindre un grup de Sabadell, que era Fiat, l'empresa aquí que ja hi havia a Vilanova, que feia coses agropecuàries, maquinària industrial agropecuària, i van baixar un grup de Sabadell que també es van formar en cooperativa. Aquí és on jo vaig tindre una relació que vaig conèixer, perquè clar, jo en aquell moment 18 anys. Les dificultats que vam tindre eren les dificultats de que no teníem financiació, teníem voluntat, teníem ganes de treballar, coneixíem la matèria, ens vam fer
aviat amb el mercat, la gent els hi van caure en gràcia, a vegades es caure en gràcia i a vegades en desgràcia, la mateixa gent nàutica, vull dir, els hi va agradar l'empresa que van muntar, la manera com tractàvem els clients, vull dir, i tot això va anar desenvolupant-se d'una manera dinàmica. I com anàvem creixent i la nostra teníem unes regles de joc que eren molt cartesianes, perquè nosaltres teníem els principis allò d'igualtat, tots treballàvem, tots teníem el mateix sou, i era tot cosa que potser en aquell moment això es retocaria, però en aquell moment vam sortir de la solidaritat i per tant tots ens consideràvem iguals. I per tant vam anar creixent amb aquestes teories i ens vam anar fent les nostres teories. Per tant, tenia un cert atractiu per nosaltres i al mateix temps a la gent que nosaltres els donàvem serveis. Hi havia una llei de cooperativisme a nivell estatal que evidentment el que intentava és controlar i et feia passar, diguéssim, pel seu filtre, vull dir, els estatuts te'ls revisaven, te'ls corregien i al final et tenies que adaptar amb el que ells et deien. Després tu feies el que volies, perquè evidentment en aquella època ja no tenien un control directe. Vull dir, als anys 70, el sistema se'ls estava escapant de les mans. Però tu encara tenies que passar, per reglamentar, diguéssim, la societat, tenies que passar pels filtres que ells tenien, que era a través del sindicat vertical, que controlava el tema cooperatiu. I ells t'ajustant, si ells els hi veia que els estudis que posaves hi havia alguna cosa que no els agradava, t'ho corregien. Nosaltres no vam tindre en aquest aspecte cap problema, vam fer en aquell moment els nostres estatuts oficials per una banda i després els reglaments interns nostres per l'altra. No hi havia un seguiment. Per això ja va anar canviant. Al entrar, diguéssim, la democràcia ja es van anar, diguéssim, fent les lleis pròpies d'aquí i vam anar canviant. Des del punt de vista financer, no hi havia res. No hi havia cap mena d'ajuda, no hi havia res. Jo encara recordo que per capitalitzant a nosaltres i arrencar va ser la simpatia que els hi van caure en aquell moment a la Caixa de Catalunya, el director que hi havia aquí a Vilanova, que li vam anar a explicar l'invent nostre i aquest home, amb molt bona voluntat, ho tinc de reconèixer, li va agradar i va buscar fórmules com finançar. I clar, nosaltres volíem 50.000 pessetes per cada soci per capitalitzar la societat i clar, ni els pares ens podien avalar perquè no hi havia recursos ni res per poder-nos avalar i llavors aquest home es va inventar una carambola, que és que ens va fer un aval rotatiu. Ens avalàvem uns als altres. I van aconseguir les 50.000 pessetes primer per tots els 6 socis que vam arrencar, diguéssim, això. I d'aquí vam capitalitzar. A partir d'aquí, a base del propi estalvi que nosaltres generàvem, vull dir, érem molt austers amb el gasto i els salaris el teníem, diguéssim, uns salaris que creiem que era el de... Perquè en aquell moment hi havia una persona que era potser el que teníem més risc, perquè en aquell moment encara no estava ni casat, els altres tampoc, només n'hi havia un que ja sí que tenia 2 fills, i clar, és el que vam intentar apuntalar més, diguéssim, per poder tirar endavant. I com era l'ecosistema de les cooperatives de treball associat en aquell moment? Després com va evolucionar vostè? Sí, no hi havia res. Vull dir, hi havia el record històric que hi havia hagut aquí a Catalunya d'un moviment cooperativista que havia fet, vull dir, que venia més del moviment anarquista, que havia estat, diguéssim, potenciador del tema cooperatiu, sobretot, diguéssim, amb la Segona República, i això es va dir, però tota l'època franquista això es va diluir. No hi havia res, hi havia l'oficialisme, vull dir, les coses, aquells que creien que estaven vinculats al sistema dels sindicats verticals i que tenien un espai, el sector del camp, el sector de vivendes, i llavors, quan va començar, diguéssim, la Generalitat va fer les primeres lleis cooperativistes, aquí vam començar a participar, vam estructurar el moviment cooperativista, i jo en aquell moment estava posant en marxa el moviment socialista de Catalunya. I jo llavors vaig començar aquí, vull dir, amb la cèl·lula de Vilanova, a treballar amb una sèrie de companys d'aquí a Vilanova, a treballar tot el que és el moviment obrer, el moviment treballador, d'organitzar i lluitar contra el franquisme i les estructures franquistes, les manifestacions, les pintades, el fer activisme, vull dir, de carrer,
córrer davant de la policia, vull dir, tot aquest tipus de coses anar creant el moviment. Però es va fer el Partit Socialista del Congrés, que és el que va ajuntar els diferents moviments socialistes d'aquí a Catalunya, i ja va sortir d'aquí, va sortir el PSC. Va ajuntar la Federació Espanyola del PSOE, es va ajuntar la del Pallac, la de Joan Rabada del Moviment Socialista d'això, i aquí es va fer la fusió del Congrés Constituent del PSC. Al mateix temps, l'activitat que fèiem amb el fet d'això de Unió de Pagesos és que en aquell moment el que era el Jaume Casanovas, que hi teníem ja relació, una de les activitats era com organitzar la pagesia a Catalunya, com fer que es mobilitzés la pagesia perquè és un element clau per l'estructura, diguéssim, del mateix país. I aquí van començar a partejar-nos a Catalunya, diferents parts de Catalunya, per fer que hi hagués un sindicat pagès, i es va aconseguir, diguéssim, organitzar-ho. Jo vaig dedicar-me, junt amb altra gent d'aquí a Vilanova, a organitzar, a posar-nos d'acord amb els pagesos. Com jo, a través de la cooperativa Tiplay, tocàvem el tema del camp, i jo era especialista en sistemes de rec, tenia, diguéssim, veníem també de tractorets, motoixades, arrencadores de patates, tot el que és la maquinària, jo hi tenia relació amb els pagesos, i aquí van aconseguir que s'organitzés la Unió de Pagesos i que es creés una base de pagesos aquí a Vilanova a l'entorn de la Unió de Pagesos. El salt que vaig fer més és col·laborar en fer aquest procés a nivell de Catalunya. Vam agrupar totes les cooperatives que era de treball associat, perquè nosaltres volíem especificar que no és el mateix una cooperativa de consum que una cooperativa de treball associat. Vull dir, diferència. O la del camp, que en definitiva cada un és propietari del seu, però ho posen en comú pel tema de servei, més que res, són cooperatives de servei, o el tema d'habitatges, que era molt vertical, era en aquell moment de la vivenda oficial. Van començar aquí a estructurar això, nosaltres ens vam especificar amb el cooperativisme de treball associat i van crear la Federació Cooperatives de Treball Associat, la FETAC. Primer ens van començar a trobar les cooperatives, llavors amb cèl·lules, les fonamentals i fortes en aquell moment van ser Cristalleres de Mataró i Indocar. Indocar, que era el que feia les carrosseries a Terrassa per la SEAT, i era una de les empreses fortes. A partir d'aquí van començar, diguéssim, a fer una agenda de cooperatives que hi havia a Catalunya a partir del que coneixíem o de caràcter, perquè hi havia contactes o perquè amb algun llistat van començar llavors a agrupar-nos, a veure'ns uns quants i van anar creant fins que es va crear l'estructura de la Federació Catalana. Al principi jo no me'n recordo si érem 50 o 60 i a partir d'aquí vam anar creixent. I vam arribar al moment que vam arribar a ser 400 i pico de cooperatives federades de treball associat. El meu activisme dintre aquest món estava, i perquè la gent de la cooperativa també ho sabia, vull dir, estava amb que jo feia aquesta activitat perquè creien que era indispensable per tindre força, per poder treure el cap i dir, estem aquí, les cooperatives és un element més del que configura l'estructura econòmica i social del país, perquè tenien que era interessant agrupar per tindre més força, perquè també anàvem amb un objectiu que es va aconseguir, que era, diguéssim, intentar que es tornés a nivell d'estat el patrimoni que es havia confiscat durant la Guerra Civil. I això ho portava el Joan Reventós. I això, al final, es va aconseguir que l'Estat, ja amb l'Estat democràtic, retornés aquest capital, vull dir, es passés, diguéssim, en mans de les cooperatives de treball associat. Això va ser un treball que es va tenir que fer a nivell parlamentari, vull dir, convèncer, i això ho va fer fonamentalment el Joan Reventós, que és el que es va treballar, que es va aconseguir el que es va poder aconseguir, perquè al final es va fer unes valoracions i em sembla que al final, no sé si van ser que ens van retornar al moviment cooperativista 100 milions de pessetes. I d'aquí vam crear una estructura financera, vull dir, per poder començar a financiar. Tot això es va tramitar a nivell de l'Estat, perquè també hi havia altres territoris a l'Estat que també havien tingut moviment cooperativista, cada un va anar fent. I a partir d'aquí és quan van començar a veure la necessitat de fer una estructura més a nivell estatal. Aquest procés va ser patejant-se a Espanya. Invertint moltes hores, anant amunt i avall. La idea, en definitiva, era, a partir de la Constitució, crear, diguéssim, el paral·lelisme de l'estructura territorial d'Espanya a través de el que eren les autonomies, crear l'estructura també federativa a nivell d'estat. Que cada autonomia tingués la seva federació de treball associat organitzada a l'entorn del que és COCETA,
que és el que van crear llavors. També va ser un procés d'aquests de temps, d'anar invertint hores, d'explicar a la gent, perquè clar, que dedicàvem tot això, deixava de dedicar a la família i ho deixava també de vegades a la pròpia cooperativa. Jo tenia un peu a cada puesto, però van començar, diguéssim, això, i va tindre una bona sortida. En aquest moment hi havia una certa eufòria, va començar, diguéssim, a fer el mateix procés que van fer aquí a Catalunya, es va fer al resto d'Espanya. I van aconseguir pràcticament que totes les autonomies, unes ens va costar més, les altres ens va costar menys, però que a tot Espanya hi havia, em sembla que l'únic que no van aconseguir és Ceuta i Melilla. Però el resto d'Espanya, tot, Extremadura, Andalusia, Múrcia, València, Galícia, Astúries, a tot arreu. El País Basc tenien una base molt més sòlida, però també van aconseguir que els bascos, que era la gent de Mondragón, fonamentalment, que s'incorporessin també a Coceta. Al principi eren reacis. Ells ja tenien la seva estructura, que portaven més anys, perquè tenien el grup Mondragón, que era un grup molt potent amb el tema cooperatiu. Jo me'n recordo que vaig anar a veure el president, que és el Alfonso Gorgón i Oitia, i vam tindre una conversa de la necessitat de que ens agrupéssim, de que féssim força, i aquell home va contribuir. Hasta me'n recordo que, com era una persona que era molt sèria, molt rígida, me'n recordo que un cop va vindre a veure aquí a Vilanova la nostra cooperativa, per veure qui érem i com érem, perquè ells eren molt cartesians. Els bascos amb això eren molt cartesians amb el seu moviment cooperativista. I esclar, ells sí que agrupaven el que és consum, el que és caixa, la cutxa, ho tenien tot agrupat amb el mateix concepte. I a partir d'aquí, esclar, el fet que Coceta i que els bascos també s'incorporessin, això també ens va donar molta rastre d'imatge. I aquí van crear la Confederació. I jo vaig ser el primer president de la Confederació de Coceta d'Espanya. Jo vaig tenir una etapa bona, perquè en aquell moment hi havia director general de cooperatives de l'Estat, el Sebastià Reina, que érem amics, que venia de la UGT, però era un cooperativista també d'aquests que s'ho creia, vull dir, el tema del cooperativisme. I amb ell, en aquell moment hi havia de ministre de Treball el Chávez, que era el ministre de Treball, i vam aconseguir que ens féssim un forat dintre de l'espai cooperatiu, dintre del món econòmic i social. I jo tinc una experiència molt agradable, perquè només l'únic que dic és que van ser molt intenses i molt pesats la quantitat de reunions i pesats que som fent reunions els cooperativistes. Perquè és que volem discutim tot. I és allò que dius, hòstia, fa reunions i no s'acaben mai. No s'acaben mai, són reunions eternes. Vull dir que discutim qualsevol tonteria i ens enganxem amb una coma i no hi ha manera que avancem. Però al mateix temps era molt interessant perquè jo vaig fer molts amics a nivell d'Espanya i a mi les coses que estic molt agraït, i quan parla, no, és que Espanya, no sé què, jo a Espanya estic molt content de la gent, amb la gent que jo m'hi he trobat, molt participativa, amb moltes ganes de crear, i ens unia, evidentment, la subsistència dels llocs de treball que hi havia gent que s'estava guanyant amb el sector textil, amb el sector calçat, amb molts sectors que estaven, diguéssim, en aquell moment creant-se la seva pròpia estructura, la seva pròpia empresa. Vam aconseguir un bon forat, ens van escoltar, vam tindre gent que va estudiar més a fons la participació del PIB sobre l'economia d'Espanya. No era insignificant el que representava en aquell moment ja el sector cooperatiu. Coceta es va anar fent gran amb totes les dificultats, perquè clar, cada un és el mateix que ens està passant amb el tema de les autonomies. Cada un és de son pare i de sa mare, i cada un mira la seva d'això. Llavors, posar en comú tot això, van contractar un secretari general que ens va fallar, vull dir, no d'això, però després el vaig tindre a fer fora i vam aconseguir fent un concurs una persona, la Paloma Arroyo, que era jutgessa i havia deixat de fer de jutge i era abogada a Madrid, que jo diria que ha sigut un dels elements claus de la constància de crear Coceta, que funcionés i que tirés. I ara això encara funciona i tira. Inclús ja s'ha jubilat i tot ell. Va tindre diversos economistes que van estar estudiant el tema i va haver inclús qui va col·laborar, i jo hi vaig estar amb ell, és l'Ernest Lluch. Vull dir, perquè ell com a economista era
inclús a nivell d'aquí a Catalunya, l'Ernest Lluch va ser el delegat dintre del PSC del tema cooperativista, d'economia social. I ell ho va portar a nivell d'estat. Van penetrar en molts sectors que verdaderament van començar a agafar, diguéssim, consciència del paper del cooperativisme. I ja et dic, un dels efectes, per exemple, és que ens van reconèixer, els de treball associat, ens van reconèixer tindre una representació, per exemple, a Brussel·les. Vull dir, i la primera, diguéssim, el primer any, quan es va constituir l'adhesió d'Espanya a Brussel·les, que això va ser el 86, el primer que hi va anar va ser de Mondragón, un representant de Mondragón, i això amb un reconeixement de l'Estat de donar el que és l'estructura del que és el Comitè Econòmic i Social de Brussel·les, que té les tres branques, els empresaris, els treballadors i després els baris. Amb el sector baris hi ha diferents coses, hi ha la pesca, i d'això ens van col·locar una representació amb el moviment cooperativista. Aquest que hi va anar, al cap de l'any, per la seva feina que feia a Mondragón, no podia estar als llocs, perquè ell feia la política internacional del grup Mondragón. I llavors va ser quan jo vaig entrar, que en aquell moment ja era el president de COCETA, vaig entrar jo a Brussel·les i vaig estar pràcticament des del 87 fins al 98, amb representació del moviment cooperativista de treball associat a nivell de l'Estat. El cooperativisme és un element més que dintre del sistema que ens movem, que és el sistema capitalista, un moviment molt més equilibrat des del punt de vista econòmic i social. I que la tendència de les nostres societats, tal com estan, tenen d'anar buscant fórmules de més participació dels treballadors dintre el sistema productiu. Això, esclar, és fàcil de dir, però és molt complicat de fer. El cooperativisme és un exemple amb el camp pràctic ja. Vull dir, en definitiva, el cooperativisme, quan tu t'organitzes des del punt de vista del treball, organitzar-te a la teva pròpia dinàmica econòmica, el que estàs fent és contribuint a un millor reparto de la riquesa, que jo crec que és el problema que tenim en aquest moment. Està completament desequilibrat amb el sistema que tenim, que la riquesa es reparteix d'una manera nefasta, perquè jo crec que tenim que anar penetrant cap a models molt més participatius i el cooperativisme és una avantguàrdia d'això. Ja ho fa. Ja ho està fent des del punt de vista pràctic d'entrar cap aquí, vull dir, cap a una participació. I els altres sistemes tenen d'anar forçant la participació dels treballadors a tot el que és les estructures econòmiques de les empreses. Això és complicat, que és la cogestió. Vull dir, la cogestió és un pas abans que el cooperativisme. Vull dir, per tant, tenim que anar cap al model, si volem verdaderament una societat molt més equilibrada. Evidentment, hi ha qui no ho vol i no li interessa gent, i ara tenim l'exemple americà que ens ho destrossarà això bastant, però és, diguéssim, si volem avançar cap a una societat molt més equilibrada, molt més justa, molt més social, tenim que buscar aquestes fórmules. I el cooperativisme, jo sempre dic que és per gent que està sociològicament ben preparada, perquè no és fàcil, perquè no tenim la preparació. I això ho hem vist els que hem estat fent cooperativisme, que la formació de tot el personal que està a la cooperativa no està al mateix nivell. I llavors això costa, diguéssim, d'equilibrar, perquè quan tu estàs parlant d'una sèrie de mesures que estem de prendre i d'això, la gent té de tindre comprensió. I per tindre comprensió el que té de tindre és coneixement de les coses. Si ho fem només des d'un punt de vista voluntarista de salvar un lloc de treball, amb això no avancem. Avançar és que la gent, diguéssim, estigui cohesionada, estigui preparada, i no vol dir que tingui que tindre carrera, sinó que tingui la visió del que és una estructura, diguéssim, d'empresa, i saber que hi ha coses que es gestionen d'una determinada manera, que la fórmula de gestionar, si acceptem la que estem en aquest moment més imbuïts, que és el sistema capitalista, és després com fem el retorn del guany que aquí genera. I aquesta és la gran diferència que crec que és el que es té de crear, és crear aquest ambient, i això és un tema, diguéssim, de preparació, que les bases cooperativistes tenen d'estar preparades, i per això és molt important la formació dels mateixos cooperativistes. Que de vegades això costa.
costa perquè quan t'has trobat amb el cap pràctic doncs hi ha gent que no, que només ho té com un lloc de treball perquè ja li va bé. Però després la implicació a dintre del concepte cooperatiu és molt més profund. No simplement el lloc de treball. És la convivència, la manera de viure, és una manera de fer, una manera d'estar, de tindre coneixement, de ser solidaris, tots uns conceptes que són els que tenen de tindre la base d'una societat social.